Chiquia, poera, quin sant, d'anar a l'Aquajim. Estic quasi uns xicons que han vingut que van a fer-me una entrevista. A tu no van a fer-te una entrevista com van a fer-te una entrevista a tu, si tu no tens res que contar. Cara de figa. Ai, senyora. Troba-me la joia bona que m'han donat ben endongat per fer l'entrevista. Això està. Mare meua. Troba-me, això d'ací no m'ho tragues, trau-me-ho estirat, que després la poera me veu i diu t'eixia amb el garganxó ahir, pareixies un tito. Si és que n'hi ha planta, no me veus. Estic molt gilda. L'humor serveix sempre per a tot, per a estar millor, per a viure millor, per afrontar el dia millor. A mi m'ho fan així a saber, quan dic jo els nebots i les nebodes de la tia Vicèntica, que m'escriuen pràcticament a diari, cau algun missatge de gent que està passant un ratet així malament, que ha passat una mala nit, que dic jo, i la veritat és que l'humor és necessari per estar millor, és que se viu millor riguent-se. És que és una pregunta molt complicada, depèn del que siga. Crec que de tot, probablement, no se deu de fer humor de tot. Jo crec que quan... L'humor sempre té un poquet de burla. Clar, quan l'humorista també se burla de si mateix, li lleves força a una crítica, potser que faig és una altra cosa. El que no pot ser és atissar-li alguna cosa, però el meu està molt bé tot. Clar, és que depèn del que estiguem parlant. A mi particularment no m'agrada ficar-me mai ni en religió, res de lo que no toca el personatge, que el meu personatge és molt d'anar a missa, de tal. És un poquet una crítica, una sàtira també, d'aquesta part a lo millor oscura, com se diu, en misa rogando y con el mazo dando. Però crec que les religions jo no les toque i la política tampoc, perquè sempre eixes escaldat, perquè sempre hi ha algú que no té aquest sentit de l'humor i jugar en això és complicat, però des de luego a mi me pareix bé que critiquen a un humorista per fer-ho, per exemple, precisament una crítica política. El que passa és que hi ha alguns que igual se passen de frenar una miqueta, també t'ho dic. Jo crec que sí. Els valencians i els andalusos crec que tenim aquesta característica especial. Tenim una forma diferent de parlar, tenim una forma diferent de ser i mos riguem molt de nosaltres mateixos. Els valencians també tenim aquest toc. Jo crec que sí. I a la gent valenciana, concretament que me segueix, li agrada molt el valencià. Però no cal caure, com se sol dir, hi ha molta gent que els agrada molt dir la paraula, en la coentor. Vull dir, no fa falta caure en la coentor perquè t'agrada molt. El meu personatge, per exemple, no és molt exagerat, sí que he vist moltes voltes fer humor exagerat de la valenciania, de pareix que no parles així, que pareix que tingues, no sé, mi bocadillo dins de la boca, no pugues parlar en valencià. I jo crec que això al valencià li agrada molt, lo d'ací i l'humor d'ací, lo valencianot, estem com molt pagats de nosaltres mateixes. Jo crec que això el valencià el defineix. Sense voler i sense pretendre res. S'arriba a la ràdio d'una forma molt casual, feia una secció que parlava de valencià i parlava de com, diguem, els valencians certes expressions, intentava explicar a la gent que parla en castellà. Ve el Covid, no se pot fer el programa de ràdio, estem tots en casa, resulta que el director i el presentador del programa vivia amb mi, és el meu home, i des d'allí fèiem un streaming, és molt graciós, ell en un ordenador i jo en un altre. I els altres companys, i decidim que n'hi ha que fer totes les seccions, la que feia de cuina, el que feia de coses friquis i jo la meua. I vaig fer la primera toma de contacte en el tema, no m'agrada molt perquè eixia en la meva cara i me vaig sentir rara, no m'agradava. I a més caracteritzar una peluca i unes ulleres que jo tenia, la primera peluca, que no és la que soleu veure ara en els vídeos, i en este tema m'han per evolucionar, agradava a la gent i el meu home em diu fes-te un TikTok perquè estem en casa, pots fer-ho, t'entretens, ja que ho feia de pintar, que és la meva professió, l'altra professió que tinc, per què no ho fas? I jo dia això, ho he dit moltes vegades, qui me va veure a mi? I en valencià, perquè claro, tenia clar que la cosa tenia que ser en valencià. Sense pretensions com en si, sense pretensió vaig dir un dia vaig eixir de tour, de broma. La tia Vicèntica va al teu casal i te critica a domicili. I n'hi hagué unes persones, una falla en Picassent, que va pensar que era una genial idea que la tia Vicèntica anara a criticar a domicili. I d'ahí a en este meravellós Olimpia, Enrique Fallos, el seu propietari, me crida un dia i diu vull que actues en el Thalia. En el Thalia,
I d'ahir altres promotors, per exemple, la Terrassa Gautier, que és una terrassa de molt de renom, en noms impressionants, una cartel·leria impressionant d'humoristes, les cines Quinèpolis, i van anar quidrant, vull dir, és que ha sigut tot sense pretensió. Jo he anat agarrant conforme pensa jo, que anava bastant preparada, o fent-me la idea, i anava avançant, i ha anat tot avançant, i ara estem avui així fent esta meravellosa entrevista i ja puc dir que he actuat en l'Olímpia. Una cosa que no l'havia ni ensomiat perquè mai m'ho havia proposat, a dir, mira, algun dia actuaré en l'Olímpia. No, no m'havia arribat a mi ahir. Ho faig en dos moments normalment. Un són les entrevistes, quan me feu aquestes preguntes, perquè no me dona temps ni a parar-me, a voltes vaig... La vida me passa per damunt. I altres vegades quan vaig en Emilio el Sanguango, en els vídeos, el meu home, reflexionem en el cotxe. I a voltes és en clave d'humor, perquè a voltes li dic, tu tens compte que la teva dona és humorista? I diu, no tens gràcia, no sé què, estem ahí riguent-se un poquet d'això, perquè és com un poquet surrealista, a voltes. Ho penso i dic, en quin moment he vingut jo a actuar a l'Olímpia? Ja han vingut, l'han plenat quasi 900 persones. No ho sé, però és aixina i se dona aixina i és divertit i és molt xulo i tot roda i tot va bé. És com si algun dia anaven a dir-me, és mentira, no sé com dir-ho, però com jo no pretenc mai res, com no pretenc arribar a ningú puesto, ni ho he pretengut, va rodant i conforme va rodant vaig fent-ho. Entonces me dona temps a assimilar-ho perquè jo decidisc sobre la meva carrera, no tinc manager, no vull tindre manager, i decidisc tot i tot és un pas que dona molt segura, perquè el dono jo sempre en el beneplàcit i en la conformitat d'Emilio, perquè forma part, ho dic jo sempre que forma part del personatge. Un ruró del personatge és Emilio. Complicat, molt complicat. Antes, mira, me preguntava, de què no se pot fer humor? D'això no se pot fer humor. No se pot fer humor. Inclús alguna volta alguna compareixença d'alguna política he vist en la tele que dic, li contestaria en clau d'humor i em diria, però n'hi ha tant de patiment darrere com a persona que sempre està antes que el personatge. Jo he vist l'Aulla en ma casa, o sigui, jo he vist a Puigdemont a mon pare i a ma mare. Perdona. Passa el temps però no t'acostumbres, de veres me costa molt. Intento quan vaig als teatres, en tots els puestos, quan estic en un puesto fora de la nostra zona, sobretot de l'Horta Sud, especialment la Ribera, també molt tocat, n'hi ha molts pobles, no? Són quasi 70 pobles. Intento donar les gràcies a tot el món perquè ha sigut molt dur i molt bonico, perquè s'han sentit recolzats. I sé que la tia Vicentica ha ajudat a muntó en tot això, intenti donar la cara des del principi. Me llevi la peluca, que és una cosa per mi que era quasi, o sigui, com despullar-me. Veuré un antes i un després de la tia Vicentica per cridar l'atenció, per a intentar replegar diners per a la Mancomunitat de l'Horta Sud, és el conglomerat de tots els ajuntaments, intentar donar la imatge tot el que he pogut i ajudar tot el que he pogut, inclús físicament, perquè me sent que en deure en el meu poble, perquè el meu poble se porta molt bé amb mi. Però la Casa de la Cultura, per exemple, destruïda al nivell que jo la vaig veure, que ven a pujar l'escenari per dalt de mi. Jo he pujat ahir, he presentat llibres, he sigut fallera major, la meva filla ha sigut fallera major, faig 3 anys la presentació, veure que l'Aulla me superava el cap. És duríssim veure un pati de butaques tan bonico com este i veure fet pols. És duríssim, i ha sigut molt dur, m'ha costat molt tornar. I tornem al Quinèpolis 5 minuts perquè anàvem a fer un homenatge a un home meravellós que li diuen Javi Lastrue, creador d'òpera, que confia en mi i va veure que tenia possibilitats i creia que tenia que estar i aquesta força la tragué per ell, però em costà la vida. Pues crec que l'obvi, que a mi la frase del sols el poble salva el poble, jo crec que no és així, perquè també moltes empreses han salvat el poble, alguns polítics penso que també han estat a l'altura. Moltes coses de l'àmbit de la societat i, òbviament, la gent, físicament. Crec que m'ha després que no res està segur, que tu estàs a casa tranquil·lament, com estava jo, pintant, mirant l'evolució de la cosa, mirant com s'apropava i, finalment, donant-te compte que n'hi ha 4 minuts en cotxe de ma casa, se derrumbava un pont, el famós pont, i que estava a prop, i després assomar-te i veure que estava ahí. És a dir, que les coses passen, és això com quan tu té un accident i dius, jo me pensava que això no m'anava a passar a mi. Doncs
què m'anava a dir a mi? Que si ploïa a l'altra banda de la comunitat valenciana anava a arribar-me a casa. Pues que no està tot segur, que n'hi ha que cuidar una miqueta més el que fem, que tot no val, i que n'hi ha que cuidar l'entorn on vivim i crec que n'hi ha que ser més persones. I el poble crec que ha sigut persona. Més en la interpretació perquè la tia Vicentica absorbeix molt. M'agrada fer de la tia Vicentica, a mi m'agrada ser la tia Vicentica, m'ho passo superbé. No soc molt la tia Vicentica, no us penseu que soc tant la tia Vicentica. I m'agrada molt, però jo des de xicoteta, des que tinc ús de raó, he sigut dibuixant. Soc llicenciada en Belles Arts, però a mi m'agrada molt dibuixar. Mira que guanyes diners de pintar, però a mi el que m'agrada és dibuixar, des de xiconina a xiconina. I jo crec que no hi ha dia en la meva vida que no dibuixé. De fet, me trenqui la mà dreta i me forcia a aprendre a escriure en l'esquerra i intentar fer cosetes en l'esquerra, encara que fos xicotetes, perquè m'agrada. Entonces, estic un poquet a cavall entre les dues coses. No vull abandonar pintar en ningú moment. Jo crec que no, però és que tampoc vull que... Crec que seria compatible, inclús m'ho he plantejat alguna vegada, fer un monòleg. És una cosa que me causa curiositat, sense ningú temor a eixir i que no s'agradarà tant com la tia Vicentica, sinó com a mi, una xica jove que parla, a voltes vull parlar d'altres temes, però no li peguen a la tia Vicentica, m'entens? No sé si podríem conviure Anna Muñoz actuant, o Anna, no sé com me diria, o a saber, o una d'Albal, en la tia Vicentica, però la gent se pensa que és una cosa que jo la tinc. A mi m'agrada molt la tia Vicentica, la disfruto molt, però li dic sempre a tot el món, no s'oblideu que jo soc llicenciada en Belles Arts, jo soc pintora. Si alguna vegada no plene estos teatres, o altres més xicotets, que no passa res. És que a mi m'enxisa pintar, és que a mi m'agrada molt la meva feina, disfrute de l'art en tots els seus àmbits. La tia Vicentica és un només, el disfrute i m'agrada molt, però si alguna volta em digueren, ja, pues, és que ara no pots actuar, tens que seguir pintant, superbé, m'encanta pintar. Sinó que no passa res. Actuant. Igual, espero que igual, no millor, perquè millor, a voltes pense, no sé què seria millor, o sigui, què seria ja més, perquè jo estic supercontenta del que estic, és que soc feliç. Ho combine, pinte uns dies, altres actue, altres setmanes intento deixar-me hueco, i me visualitzo com estic, és que m'ho passo molt bé, intento combinar-ho prou bé, perquè m'ajuda molt, els pares, per exemple, m'ajuden les xiquetes i tal, per combinar, a voltes me les enduc darrere, com la Lola Flores, no? Tot l'autobús ple, i jo és que conforme estic, que estiga bé que no es menege, diria la tia Vicentica, pues xico, jo estic bé, pues ja estic bé així, no? Per què vaig a demanar més?